ja fa 20 anys que el trenet de Vallparadís fa aquest mateix recorregut entre arbres, espais verds i patrimoni. Unes instal·lacions que necessiten d'una gran dedicació i d'un acurat manteniment. És per això que si es vol celebrar 20 anys més de modelisme tripulat, cal que el trenet tingui, com ha estat fins ara, una gran resposta ciutadana. Doncs estem amb Josep Miquel Bonet, el president del Club Ferroviari Terrassa, perquè ens explicarà en què consisteix exactament aquesta 20a mostra ja de modelisme tripulat. Bon dia. Doncs sí, evidentment, com tu has dit, estem a la 20a edició de la trobada de modelistes vaporistes de la ciutat de Terrassa, per dir-ho d'una manera, que fem coincidir doncs, amb la Festa Major. En què consisteix? Com deies tu, doncs mira, consisteix en que convidem a la resta de circuits que hi ha arreu de Catalunya, de companys també d'afició, a que vinguin a visitar les nostres instal·lacions i gaudir d'una diada de germanor, canviar, tenir un canvi d'impressions doncs, sobre el tema ferroviari i bé, doncs, passar un dia el millor possible. Quins clubs han vingut o quines associacions han vingut? D'altres anys han portat material, aquest any només han visitat, una mica com, explica'm una mica com funciona. Bé, la filosofia és de que, bueno, com t'he dit abans, ens visitin la gent de fora, com nosaltres anem als seus circuits quan fan les seves trobades també, i aquest any hem tingut, bueno, ahir, de fet, dissabte vam tenir una gent de Girona i uns companys de València. Avui tenim uns de Navarcles, sembla que havia confirmat els de Reus, i els de Vilanova, que també ens passaran a visitar un moment o altre. De fet, el modelisme tripulat, la gent el coneix com el trenet de Vallparadís, és això, no? Però és això, el modelisme tripulat té molta més, té més essència, té més cosa. Exactament, com el definiria, això, el modelisme tripulat? I quina feina feu doncs, per recuperar aquestes màquines? Bueno, que hi ha tota una feina darrere per tenir aquestes màquines a punt, no? Bé, hem de partir de la base de que, perquè la gent no entengui, el modelisme tripulat és el tren real fet a escala. Diferents escales, però fet a escala per poder-lo tu conduir. És a dir, a sobre de la locomotora o sobre un tender, tu conduir una locomotora tal com es fa realment a la realitat. Val? Tenim el carril doncs, com el de la veritat, però a escala i les locomotores igual. Llavors, de què es tracta? Pues, es tracta de fer doncs, les locomotores nostres, treballar-les, estudiar-les, llavors reparar-les, construir-les i al mateix temps doncs, també serveix doncs, si el dia de demà hi tenim socis que s'aficionen, socis joves que s'aficionen, doncs els ensenyem el que és el món del ferrocarril, però en miniatura. Exacte, perquè tot això comporta doncs, una feina d'estudi, de trobar les peces, m'imagino, o de buscar aquells elements necessaris perquè tot funcioni i a més es pugui tripular. Evidentment, evidentment. O sigui, a darrere de tot això hi ha un treball de recerca, d'investigació, inclús de fer-te tu mateix les peces, vull dir, amb un torn, a fresadora, fer-te doncs, un volant, fer-te una aixeta, tornejar les rodes. Clar, no solament és el que la gent es pensa i diu jugar a trens com un nen petit. Aquest tòpic nosaltres intentem de desfer-lo perquè no és jugar a trens. Hi ha molta cosa darrere, com és això, és l'arqueologia industrial, és recuperar peces antigues de trens, siguin canvis d'agulla, siguin motors, siguin cilindros, siguin locomotores antigues, i llavors restaurar-les i posar-les en funcionament. I si més no, doncs fer una rèplica d'aquella locomotora mítica que hi havia doncs, en un circuit determinat, d'una línia determinada, d'un país determinat, ara no em diguis quants perquè n'hi ha molts, i traspassar-lo a la miniatura. És això, bàsicament és això. De fet, això els terrassencs ho saben perquè durant tot l'any poden venir aquí al trenet de Vallparadís a pujar-hi, no? Abans també em parlava de les vies, no? Que aquest any, primer, que costen molt, m'imagino, d'instal·lar i de fer-ho i de condicionar, i aquest any amb les ventades i amb el mal temps de l'hivern heu tingut... Què va passar? Sí, la via doncs, és el material essencial perquè els trens circulin, o sigui, la via l'hem de tenir en perfecte estat, perquè si no doncs, descarrilem, la circulació no és estable i hi ha problemes doncs, i perills de descarrilaments i de que se'ns trenquin els eixos, les rodes. Aquest any, malauradament, degut a una inundació que vam tenir, una canonada, vam tenir una esllavissada de terra i vam haver de canviar doncs, tot uns 40 i pico metres de via i de balastre. Arrel d'això, com hem dit abans, doncs, fa 20 anys que tenim el circuit inaugurat, justament avui fa 20 anys que estem oberts al públic, el carril se'ns desgasta, té un desgast, encara que no sembli,
a mida dels anys d'anar passant els trens es van desgastant, al igual que es desgasten rodes, desgastem carril. Llavors convé un manteniment i un canvi. Aquest canvi en què consisteix? Doncs és canviar trams que tenim fets a 4 metres, canviar-los per nous. Llavors es demana el carril a Anglaterra, una empresa que es dedica a fer això, l'importem cap aquí, el muntem, l'assemblem, el deixem ajustat i en condicions de circular. Té una feina, eh? La gent es pensa que venir aquí a muntar-se el tren el diumenge és sentar-se'n aquí, pagar el bitlletet que paguen de l'euro, que és una col·laboració, i ja està. Darrere tot això hi ha una feinada impressionant. I tot això dèiem que no hi ha pas massa circuits a tot Catalunya, circuits com aquest, en podem gaudir una terrassa gràcies a la feina del Club Ferroviari, que és això, és una feina desinteressada, vull dir que la gent hauria de, hauríem de valorar tota aquesta feina que es fa aquí per tenir aquest circuit aquí a Vallparadís. Sí, sí, evidentment és una feina desinteressada per nosaltres, vull dir, dediquem dissabtes, diumenges i dintre de setmana doncs a mantenir les instal·lacions en perfectes condicions perquè la gent pugui gaudir d'aquests 360 metres de via que tenim. I doncs el que em preguntaves era els circuits. Aquí a Catalunya, si no recordo malament, em sembla que hi ha uns 35-38 circuits estables, de tren estable a Catalunya. El nostre, que fa 20 anys, tenim Cornellà, tenim a l'Oreneta, tenim aquí Sabadell, tenim Palau de Plegamans, Vilanova la Geltrú, Reus, Fornells de la Selva, Girona, bueno, ara no em facis... El millor és el de Terrassa, m'imagino. No és per dir-ho, no és per dir-ho, però tots els que ens han vingut a visitar de gent de fora queden encantats d'aquest circuit, bé sigui per la instal·lació en si o bé sigui per l'entorn que tenim, que bueno, la gent els encanta, vull dir, els arbres, l'ombra, el recorregut, queden encantadíssims. La instal·lació en si també els agrada, vull dir, inclús hi ha molta gent que ens ha copiat el sistema de muntatge de la via i l'han traspuat doncs, al seu circuit. Però el que més suposo que és l'entorn, aquest gran parc que tenim aquí de Vallparadís, que a nosaltres ens agradaria tenir més llargada de circuit, però és el que tenim. Això volia preguntar, si hi ha algun projecte pròxim del Club Ferroviari, quins projectes teniu, amb què treballeu? Ara justament ara estem treballant, gràcies a la col·laboració de l'Ajuntament i de Mútua de Terrassa, estem treballant a les ampliacions de les cotxeres que tenim a baix, que, com sempre passa, doncs, vas amb una il·lusió, comences a fer material, comences a construir vagons, locomotores, i arriba un moment que se queda petit i no tens puesto ni per passar de costat, com aquell que diu. I gràcies doncs, a que la gent de Mútua han de fer unes obres aquí baix, on hi ha la futura estació dels Ferrocarrils de la Generalitat, i amb la col·laboració de l'Ajuntament doncs, podrem fer una ampliació de les instal·lacions que tenim ara per ampliar el nostre parc mòbil. En quant a l'ampliació del circuit, sí que evidentment nosaltres tenim la il·lusió i sempre hem tingut allò de dir, hosti, podíem ampliar, podíem fer una mica més d'ampliació, però no perdem les esperances en un futur, quan sigui possible, de poder fer una mica més d'ampliació. I potser noves màquines, també hi treballeu? Sí, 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 noves màquines, nous vagons. De fet, en el moment en què nosaltres tinguem, gràcies a Déu, les ampliacions que estem treballant, segurament que en 4 dies les tindrem totalment obsoletes, perquè, clar, tenim molts projectes a fer. Vull dir, el que ens agrada a nosaltres és no sempre funcionar amb els mateixos vagons, les mateixes locomotores. Vull dir, lo ric i lo maco d'un circuit d'aquest és que tinguis una varietat de material. Val? Però això fins ara ho hem tingut impedit en el sentit que, clar, no podem ampliar perquè les instal·lacions són les que som i no podem guardar el material al lloc. Llavors, clar, en el moment que tinguem ampliació, veureu vagons nous, veurem locomotores noves, veurem bueno, moltes coses que dius, hosti, aquesta gent progressen. Sí, progressen gràcies a la col·laboració de la gent que ens ven aquí cada diumenge i ens col·labora amb el bitllet que compren i a la col·laboració desinteressada de la gran majoria de socis que venen aquí doncs, a deixar temps, salut, diners i de tot. Molt bé, doncs moltes gràcies, Josep Miquel Bonet, president del Club Ferroviari de Terrassa i felicitats per aquests 20 anys del popular trenet, encara que sigui modelisme tripulat, per la gent és el popular trenet de Vallparadís. Sí, sí, trenet, trenet i serà sempre, vull dir, a nosaltres ens agrada que ens diguin el trenet de Vallparadís i convidar doncs, a tota la gent de Terrassa que ens vinguin a visitar.